Cornamusam. Aquest any arriba a la 22a edició i és un festival centrat en les cornamuses. Aquí a Catalunya doncs, tenim una cornamusa, que és el sac de gemecs, que és pròpia d'aquí, i després bueno, la cornamusa la trobem doncs, arreu d'Europa i altres llocs del món també. La més coneguda doncs, la gaita gallega, però aquí a Catalunya tenim una d'especial, que és el sac de gemecs. I el festival doncs, va tot entorn d'aquest instrument, però també sempre intentem doncs, que al llarg de les edicions doncs, que hi hagin vingut cornamuses d'arreu del món. El fet de la cabreta, el fet que sigui una cabreta, és una mica macabre, no? Perquè la bossa on s'emmagatzema l'aire del sac de gemecs doncs, està fet de pell de cabra, no? I després bueno, és com una cabra que toca una altra cabra, no? Un dels noms que se li dona al sac de gemecs també en alguna de les comarques de Catalunya és Cabreta, i d'aquí doncs ve aquest nom, ve el fet doncs, que hi hagi hagut la cabreta. Aquí a Olot doncs, ja sabeu doncs, que hi ha molta tradició amb la faràndula, i després vam pensar que per aquest festival doncs, era interessant doncs, tenir el seu propi, la seva pròpia bèstia. No? Comencem el dia 5, el divendres 5, hi haurà la tocada d'inici a davant de Sant Esteve, és aquell on es posa el sacaire doncs, des del balcó dels Espans, i normalment toca doncs, unes variacions que s'intenta sobre les muntanyes del Canigó. Aquest any el sacaire és en Ramon Riera, que és un dels sacaires més actius actualment doncs, aquí a la província de Girona, està tocant en molts grups. I després seguidament es fa el Ball de la Cabreta, amb els ministres de l'Escola de Música, que és el grup de música tradicional de l'Escola Municipal. I després es va amb Cercavila fins a la Sala Torín, on tocarà un grup que es diu Trilla, que faran un concert ball. O sigui, qui desitgi doncs, escoltar, doncs, hi haurà cadires doncs, per escoltar-los, i després també faran un ball folk. Aquest ball doncs, està organitzat juntament amb la gent del Folk, que és una associació d'aquí a Olot doncs, que organitza doncs, balls d'aquest tipus. Després ens fa gràcia doncs, que hi hagi hagut aquesta interacció entre el Tiler i la gent del Folk doncs, per muntar aquest acte. Després de cares al dissabte, hi haurà també davant de Sant Esteve el ball i la marxa de la cabreta i seguidament una cercavila pels carrers d'Olot. I finalment el diumenge, al Parc Nou, obrint doncs, la programació de la Cua del Drac, doncs, hi haurà l'actuació dels Grollers, que també és un grup d'aquí a la província de Girona, que també doncs, tenen dintre els seus components un sacaire. Novetats, tenim el fet doncs, que hi ha un ball folk, que normalment no el fèiem, normalment eren concerts doncs, d'escoltar i aquest doncs, compaginarà les dues coses. I l'altra novetat, no és molt bona, però bueno, és els temps que ens corren a viure, doncs és que no portarem cap grup internacional. Normalment el dissabte a la nit doncs, portàvem un grup internacional i aquest any, doncs, per retallada en el pressupost, amb les subvencions que donen les administracions, doncs, no ens ho hem pogut permetre i pensem que bueno, serà un any de contenció econòmica, esperant doncs, que l'any que ve doncs, poder-nos refer i poder tornar a portar un grup així d'altres punts. Tenint en compte doncs, la situació que ens trobem, doncs, també a nivell econòmic, doncs, de no haver pogut portar un grup de fora, doncs, esperem que vingui molta gent, que també l'administració se n'adoni doncs, de la importància que té aquest festival per Olot, veient doncs, que hi ha molta participació de la gent d'Olot i de la comarca i que doncs, es tornin a animar a donar les subvencions.